Dissabte 30 de juny s'ha celebrat la manifestació de l'orgull gai, lèsbic, bisexual, transexual, queer i intersexual a Barcelona. Unes 15.000 persones, segons els organitzadors, i 800, segons la Guàrdia Urbana, es van concentrar a la plaça Universitat, convocades per la Comissió Unitària, formada per entitats com el Col·lectiu Gai de Barcelona i el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, entre d'altres. La manifestació de cada any, pels voltants del 28 de juny, pretén reivindicar els fets ocorreguts a Nova York l'any 1969, quan, arrel de la repressió policial, el col·lectiu va protagonitzar unes revoltes que van marcar l'inici de la fi de la discriminació per orientació sexual. Aquest any també s'ha commemorat la primera manifestació LGTB a la capital catalana fa 35 anys, com va explicar Armand de Fluvià, que aquell dia es trobava a Nova York. Aquesta fotografia ens separa 35 anys. Va ser la primera que vam fer, no va ser autoritzada, i la policia, els grisos, van carregar amb les seves bales de goma, va haver-hi uns ferits, alguns detinguts. Jo, aquest dia, en nom del FAC, estava a Nova York manifestant-me a la gran manifestació que hi va haver, i portava la pancarta del FAC amb la bandera catalana. I avui la cosa és molt diferent. I per què ha canviat? Ha canviat perquè tots vam lluitar, sobretot aquí a Catalunya, en el FAC, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya i altres col·lectius, vam lluitar i vam aconseguir el que hem aconseguit avui dia, que siguem ciutadans de primera sense cap tipus de discriminació. L'única cosa que avui hem de fer els col·lectius, el que ens fa falta, és una lluita contra l'homofòbia i per això hem de lluitar tots els col·lectius avui dia. Moltes gràcies. Les reivindicacions d'avui dia es centren en el recurs d'inconstitucionalitat que el Partit Popular ha interposat contra el matrimoni homosexual i que està pendent de resolució, i l'homofòbia, lesbofòbia i transfòbia que encara perdura en molts països del món, que fins i tot condemnen a penes de mort als homosexuals. També reclamen una llei contra l'homofòbia, una llei que ha d'assentar les bases per combatre l'homofòbia i transfòbia que encara està latent en la nostra societat. Aquesta manifestació, sense deixar de ser festiva, té un caràcter crític i combatiu i exigeix que no es produeixi cap pas enrere davant de l'ofensiva conservadora que vol liquidar les conquestes socials que s'han aconseguit durant aquests darrers 35 anys de lluita. Thank you.